El Teatre Auditori de Cardedeu ha acollit en residència artística la nova producció de Sergi Balbel, la segona creació de la pantologia de Hamlet de Shakespeare, Hamlet 1.02. Un monòleg interpretat per l'actor Enric Cambray en què dissecciona cadascuna de les parts de l'obra original. L'any 2022 ja es va presentar al Teatre Auditori de Cardedeu la primera part, amb Hamlet 1.01, amb l'esperança de poder completar la pantologia. És fer una mena de gambarrada amb l'obra més emblemàtica del teatre de tots els temps, que és aquest Hamlet, aquesta obra que tothom té al cap, aquest príncep que s'assabenta que el seu pare ha estat assassinat, que ha de governar i que té tota una sèrie de dubtes i dilemes. A partir d'aquí és una obra que és tan inconmensurable aquesta obra que això és un intent d'explicar la totalitat de l'obra, no? Per això cada acte dura 3-4 vegades més que el que duraria l'acte, el que dura l'acte normal. Si un acte normal dura 40 minuts, nosaltres dediquem 2 hores en aquests 40 minuts perquè els monòlegs és una dissecció de totes les paraules que va escriure Shakespeare. L'actuació ha consistit en un assaig obert i exclusiu per a 55 espectadors, com a part del programa de residència artística Cardedeu. En aquest esdeveniment, els assistents han tingut l'oportunitat de viure una experiència única amb una posada en escena en format reduït que transforma l'escenari del Teatre Auditori de Cardedeu en un espai íntim i immersiu. Després de la representació de l'obra Cardedeu, s'actuarà al Teatre Nacional de Catalunya. Clar, d'aquí anem allà, no? És com fer un salt molt gran, tot i que en el Teatre Nacional no anem a un espai convencional, perquè és un tipus d'espectacle que necessita molta intimitat i anem al taller de pintura del Teatre Nacional. Aquí són 70 persones, al Nacional seran 200, però sí, al Nacional, que són espais de 800 i de 500, vam dir que no, que era molt important la proximitat amb l'espectador. L'obra s'estrenarà al Teatre Nacional de Catalunya el pròxim dimecres 18 de setembre. Surt. Bernardo? Seus. Què? Allò ha tornat a aparèixer aquesta nit?